Aleix, quan vulguis. Perfecte, gràcies, Pepe. Gràcies a tots els que esteu aquí interessats en escoltar el que parlarem. Acabo de posar a gravar, me n'havia oblidat, acabo de posar a gravar el webinar i res, senzillament posaré també unes transparències que he preparat. A veure si aquí compartir... Com ha dit el degà, la idea d'aquest webinar, com dels altres, és senzillament fer una petita reflexió al voltant d'un tema econòmic, empresarial, lligat amb algunes de les moltes derivades, moltes conseqüències que té la pandèmia. No ho he comentat, però una mica la idea en general, els altres cops el que havíem fet és comentaris, preguntes via xats, però jo crec que avui, tot i que de moment tots tenim tancat el xat, qui vulgui fer alguna pregunta o algun comentari via xat, doncs endavant, però jo crec que al final, com que la idea és que la meva intervenció sigui curta i com que no som gaires, jo crec que també és una bona opció, i no som gaires, ens coneixem molts, és una bona opció d'obrir el micro, us obrirem el micro i això sí, al final de la presentació, qui vulgui fer alguna pregunta, alguna intervenció, algun comentari, pot alçar la mà amb el sistema aquest que tenim a Collaborate i o bé fer la pregunta de veu i parlar-ne, o bé a través del xat també és una opció perfectament vàlida per qui prefereixi escriure. Bé, doncs la meva idea ha estat parlar dels preus màxims. Em sembla interessant veure'l, explicar-vos el per què m'interessa aquest tema, més enllà que crec que és un tema interessant per a tot economista. A principis de març van començar a aparèixer algunes notícies com aquesta que teniu a les transparències del Financial Times, que ens explica com Amazon, en un moment donat, decideix excloure de la seva plataforma, del seu marketplace, empreses que, tal com diu la notícia, inflessin artificialment els preus de productes de necessitats bàsics durant la crisi sanitària global. Per tant, s'observa com hi ha un seguit de productes, mascaretes, gels d'aquests desinfectants, que passen a incrementar els preus no un 10, un 20 o un 30%, sinó que estem parlant de preus que s'incrementen, ja permeteu-me que faci la paraula de forma desorbitada, desenes de vegades, amb marges, en aquest cas ens parla aquí, increments dels marges d'un 2.000%. I a conseqüència d'això, Amazon decideix, seguint el que ell anomena la seva política de preus justos, eliminar molts, ens parla de milers de productes de l'opció de poder-se vendre a la seva plataforma. Això és un tema que, sense haver-hi pensat especialment amb anterioritat, sí que m'havia anat sonant, perquè, com sabeu, la majoria de vosaltres, imparteixo conjuntament amb d'altres professors una assignatura de responsabilitat social i ètica empresarial, i en aquesta assignatura un dels temes de la meva part és seguir els límits morals dels mercats, que bàsicament és intentar entendre com hi ha determinats mercats que generen reticències ètiques, reticències morals, i que de vegades la societat davant d'aquestes reticències decideix prohibir-los o decideix intervenir-los, regular-los de forma molt estricta. Un exemple típic és el de la compra-venda de ronyons, que és un mercat que sovint es prohibeix del tot, altres es regulen. Un d'aquests temes que surt quan llegeixes gent que parla sobre els límits morals del mercat és el que anomenen en anglès el price gouging, que jo he traduït com preus desorbitats, que és un fenomen que en absolut és nou, sinó que ha passat d'altres vegades, especialment en època de catàstrofes, per exemple, arrel d'un terratrèmol, arrel d'inundacions derivades d'huracans, que hi ha determinats productes, aigua de primera necessitat, normalment, que experimenten increments desorbitats dels preus. I això és un aspecte que ja se n'ha parlat d'altres vegades i que genera, en molts casos, fortes reticències morals per a bona part de la població,
però alhora també moltes vegades hi ha molts economistes, no tots, com veurem, ni molt menys, que defensen aquests preus desorbitats a la mesura en què s'addueix que compleixen una bona funció. I arrel d'això, bé, ha estat aquest un cas que el dels preus, els increments dels preus desorbitats de les mascaretes, que en aquest cas ens ha trobat més a prop i, per tant, m'ha semblat un tema sobre el que he llegit i que em sembla que és interessant de reflexionar-hi i de pensar-hi tots plegats. Òbviament, més recentment, el que ha passat és que el govern espanyol ha decidit fixar els preus màxims per a una de les mascaretes i també per a alguns dels gels que estan en venda. I, per tant, això també motiva encara més, crec, l'interès de pensar-hi tots plegats i de fer-hi una petita reflexió. L'objectiu, m'agradaria dir, però, que l'objectiu d'aquest webinar no és avaluar la política de preus màxims del govern espanyol. Per fer això faria falta conèixer, per poder fer una avaluació rigorosa i detallada, faria falta conèixer molt més en detall el mercat, per tant no és aquest l'objectiu. Tot i que sí que alguna cosa en parlaré i alguna cosa mencionaré, especialment cap al final en les conclusions. L'objectiu és més aviat comprendre com en situacions com l'actual, de pandèmia que vivim, pot haver-hi bons motius per intervenir alguns mercats d'alguns tipus de productes. Deixant de banda la reticència que sovint molts economistes tenen a intervenir, per exemple, a posar preus màxims en molts dels productes en temps normals. Per tant, aquest és l'objectiu d'aquest webinar. L'esquema és molt senzillet. Primer presentaré els arguments econòmics típics en contra de la intervenció, que bàsicament són els arguments típics dels economistes a favor dels mercats com a forma descentralitzada de coordinar els agents econòmics, les empreses, donar incentius a la producció, de repartir els productes. Aquesta serà la primera part. La segona part faré la contra, explicar per què aquests arguments típics no s'apliquen o segurament no són prou bons avui i és necessària qualque forma d'intervenció de l'Estat, que no només ha de ser a preus màxims, però sí que els preus màxims pot ser un component raonable d'aquesta intervenció. Finalment, i lligat amb aquesta part que comentava abans del que és l'assignatura de responsabilitat social i ètica empresarial, aquesta part en la que parlo de límits morals del mercat, he preparat una o dues transparències de reflexió al voltant, intentar pensar al respecte de la moralitat, del per què aquests preus desbordats generen reticències morals a bona part de la societat i entendre-les un poc més. Aquesta part veurem si la vaig més o menys ràpida i si la salto o no, en funció de com vagi de temps, ja que la meva intenció és no allargar-me gaire per donar més temps si hi ha preguntes, debats i no allargar més enllà del necessari el webinar. Quins són? Comencem, per tant, amb els arguments típics en contra dels preus màxims. Per tant, a favor dels preus desorbitats o de creure que s'ha de deixar que existeixin aquests preus desorbitats perquè compleixen una funció. Deixeu-me que això ho faci no amb l'exemple, no pensant en l'exemple de les mascaretes, sinó en un altre exemple que coneixem tots, crec, bastant, que tots hem escoltat sovint en el que és el debat públic a les Illes Balears. I té a veure amb el fet que davant certes dificultats que pot haver-hi pels residents de les Illes Balears, també de les Canàries, a desplaçar-se en avió a la península, preus alts en general, però també especialment en determinades dates, per exemple, caps de setmana, festes, etc. Sovint s'han plantejat diverses propostes de política per adreçar algunes d'aquestes dificultats. Alguna d'aquestes polítiques és la del descompte del 75%, que n'hem parlat bastament, però sovint lligat amb això es planteja la possibilitat o la conveniència de posar preus màxims o una versió de tarifes planes. D'acord? Quina és, en general, la meva, i crec la de molts economistes
reacció davant d'aquesta proposta? En general, em sembla a mi, crec que bona part dels companys economistes tenen el mateix parer, ens sembla en general una mala idea. Ens semblaria una mala idea. Per què? Doncs una qüestió molt important és pel paper clau que juguen els preus com a senyal. D'acord? No només juguen aquesta senyal, com mencionaré després, però sí que un paper molt important és el de senyals. Assenyalen preus alts, assenyalen escassetat, hi ha poca oferta de productes, preus baixos tendeixen a assenyalar abundància. Aquestes senyals es donen tant a les empreses, els preus són senyals tant per a les empreses com pels consumidors. A les empreses, quan els preus són alts, els donen incentius a incrementar l'oferta. Per exemple, posant més avions al cap de setmana, posant més avions en les festes, etc., augmentant així la capacitat de disposició del producte, que és quan hi ha una major demanda. És una senyal, però, pel consumidor. El consumidor també pot triar quin dia vol. Si els preus són alts el cap de setmana i el dijous al vespre són més baixos, doncs el consumidor pot dir, prefereixo volar el dijous, m'estalvio els diners, tot i que potser preferiria volar el dissabte, però m'estalvio diners. I això, per tant, aquests preus alts permet distribuir, assignar el que és en aquest cas volar a la península entre diferents consumidors en funció de la seva valoració del producte, de la seva disponibilitat a pagar pel producte. D'acord? I això no és un mal criteri. Té un seguit de característiques que fan que sigui, en part, amb algun matís que després faré, un bon criteri. Què passa quan poseu preus màxims? Hi ha més demanda que oferta i això vol dir que els preus s'han de repartir d'alguna altra manera que no sigui via preus, que és a través de cues, a través de mercat negre, per exemple, coneixes algú que aconsegueixes que et doni coneixes algú d'alguna aerolínia, d'alguna agència de viatges, que quan apareixen els vols el dissabte, que hi ha un excés de demanda, diu quan apareixen aquests vols, etc. També genera problemes des del punt de vista de les empreses. Si els preus són màxims, estan limitats, les empreses tenen menys incentius a posar vols els dissabtes, que és, per exemple, quan la demanda serà més alta. Per tant, posar preus màxims en aquest context sembla una mala solució per a adreçar possibles problemes que hi hagi. Aquesta resposta davant aquesta visió negativa dels preus màxims està basada en les virtuts del mercat, com a mecanisme descentralitzat pel qual els diferents agents, les empreses, les famílies, prenen cadascú la decisió pel seu compte i es coordinen bàsicament, principalment, a través dels preus. I els mercats, com a economistes, que em sembla que som la majoria de la gent que estem en aquest webinar, sabem que tenen un seguit de bones propietats, el resultat del mercat, amb el matís important de que han de ser mercats en competència, sense externalitats i un seguit d'altres característiques. Ara aquí em quedo amb aquests dos aspectes rellevants, perquè són dos dels aspectes que són importants a ressaltar quan tot seguit parlem del mercat de les mascaretes en la situació actual. Però fins i tot en el cas de les aerolínies que estàvem parlant fins ara, quan estem parlant del mercat de les aerolínies, tot això és cert, és correcte, amb competència, quan hi hagi prous. I per tant, davant dels problemes que hi ha que puguin tenir els residents per volar de les illes a la península, un factor molt important de política pública és incrementar la competència, que hi hagi més empreses, més aerolínies oferint serveis, etc. Aquest aspecte és clau. En el cas de les aerolínies no veig massa quin aspecte hi ha d'externalitats, deixant de banda els temes mediambientals. Per tant, aquest és l'argument bàsic. Els mercats són bons, juguen un bon paper. També seria l'argument en moments de crisi com l'actual. Preus alts, preus desbordats de les mascaretes, què fa? Augmentarà els incentius a les empreses a vendre productes, a invertir en fabricar mascaretes, etc. Permetrà que s'assignin les mascaretes a aquell qui tingui major disponibilitat a pagar. Per tant, aquesta és la idea bàsica, la de sempre als mercats, aplicada a la situació actual al producte de les mascaretes, amb preus desbordats, deixant que aquests preus desorbitats, desbordats, juguin el paper de senyal d'escassetat i que, per tant, generin
l'assignació resultant entre els diferents consumidors en funció de la seva disponibilitat a pagar i també dona incentius a les empreses a invertir en capacitat productiva per augmentar la... Què passa? El problema és que no estem en temps normals, d'acord? I per tant el mercat no funciona normalment i és difícil pensar que el que és un funcionament descentralitzat del mercat, cadascú prenent les decisions pel seu compte, ens donarà una bona solució. De fet, crec que la situació s'assembla més, com han dit altra gent, a el que seria, en part, almenys en determinats mercats, el que seria una economia de guerra, una economia de catàstrofes, en absolut per tots els mercats, però sí per uns pocs, en aquest cas en concret, pel de les mascaretes. I en aquestes situacions tendeix a fer falta un paper de l'Estat. I deixeu-me que, ara ja parlant una mica més en detall del mercat de les mascaretes, expliqui per què crec que això és així. Bàsicament, la situació que ens hem trobat és hi ha un xoc de demanda derivada de la pandèmia que estem vivint, que fa que augmenti molt la demanda de mascaretes. Què passa? A curt termini no hi ha una capacitat en absolut de que l'oferta respongui a aquest increment de demanda. I és el que genera aquests preus desorbitats. Sembla important tornar a dir, sembla que ja ho he dit abans, que no estem parlant d'increments de preus del 10, del 20, del 30, del 40%, increments importants, sinó que estem parlant d'increments de preus desorbitats, increments desenes de vegades del que eren el preu del producte de les mascaretes previ a la situació de pandèmia. La pregunta que ens hem de fer, en aquesta situació, l'assignació descentralitzada del mercat, amb aquests preus desorbitats, és previsible que sigui una bona assignació? I la resposta crec que és bastant clar veure que la resposta és que no. Bàsicament és perquè hi ha una divergència clara entre el que és la disponibilitat a pagar individual de cada persona per una mascareta i el valor social de que aquella persona dugui una mascareta. No coincideix. No és que no coincideix, sinó que hi ha molt probablement pot haver-hi una gran divergència. Per què? Per dos motius principals. Un primer motiu és perquè la disponibilitat a pagar depèn en part del que un ho valora, però en bona mesura depèn també del nivell de riquesa i de renda de les persones. I per tant, aquí hi ha un primer problema de manca de potencial, manca d'equitat i de que gent vulnerable que necessiti especialment una mascareta no hi pogués tenir accés. Però hi ha un segon factor que també és molt important, que és l'existència d'enormes externalitats en temps de pandèmia. I això és anàleg a un tema que els economistes sovint discutim quan parlem d'externalitats, efectes externs, que és la situació de les vacunes. Quina era aquí la idea? Aquí la idea és que la mascareta no només convé a la persona per protegir-se a si mateix, sinó que convé també que una persona ho dugui per protegir els altres. I això clarament és un efecte extern que no està clar en quina mesura les persones tenim en compte i, per tant, de vegades convé obligar, com sembla que el govern s'està plantejant, d'obligar a dur mascaretes en determinades circumstàncies. Fins i tot si penséssim que nosaltres podem valorar bé el risc personal, però molt probablement no incorporarem del tot el risc extern que podem generar a l'hora de potencialment contaminar algú. I això ho podem veure molt clarament si pensem que hi ha col·lectius especialment, com per exemple els metges i altres sanitaris, que sens dubte els hi fa falta una mascareta. Però no només. Un dels economistes que després mencionaré, de la Universitat de Califòrnia, va escriure no fa massa un article en el qual explica que de fet pot haver-hi una divergència clara també pensant en dos col·lectius. Gent que té unes feines que treballa amb d'altra gent, amb contacte físic, i que cobra salaris baixos. En canvi, s'ha vist, sembla que hi ha una certa correlació amb gent que pot fer teletreball i que tendeixen a tenir salaris més alts. Qui convé més que tingui una mascareta? Doncs la persona que per la feina està en contacte amb d'altres, perquè això pot reduir la probabilitat d'encomanar als altres i de que li encomanin el coronavirus. Però aquí tenim clarament aquesta divergència que comentava entre el valor social, degut a l'existència d'externalitats, i la disponibilitat a pagar, que pot dependre, per exemple, dels salaris majors que tenen la gent, que sembla en promig pot fer teletreball versus els que no poden fer teletreball. Per tant, aquest és un factor molt important. Per tant,
el resum fins aquí és que fa falta la mà de l'Estat per ajudar a coordinar, a incentivar i a repartir. D'acord? No només pel que acabo de dir de l'impacte que té en el curt termini, de com a través d'aquests preus desorbitats s'assignarien aquestes mascaretes entre la població, sinó també a l'hora de facilitar, d'ajudar el que és la coordinació entre les empreses a l'hora de decidir incrementar l'oferta. D'acord? El mercat coordina, però de vegades el mercat coordina lentament, hi ha errors, hi ha problemes de coordinació. Per exemple, una empresa que, donat els preus elevats que pogués haver-hi en el mercat, donat aquests preus desorbitats que pogués haver-hi en el mercat, s'hauria de plantejar, bé, inverteixo o no? Però ja no és només els preus, sinó que hi ha tot un seguit de preguntes que podrien fer dubtar de dur a terme aquesta inversió. Per exemple, quan durarà la pandèmia? Per exemple, trobaré compradors o no? Per exemple, més fàcil trobar o no, coordinar-me i trobar proveïdors de la maquinària, dels inputs, etc. Llavors, en aquest paper d'ajudar a coordinar l'oferta, també l'Estat hi pot jugar un paper important, al igual que durant una situació de terratrèmol o de catàstrofe d'inundació, etc. Per exemple, una de les coses que després comentaré, com sembla que ha fet el govern espanyol, encomanant a Mondragón, acordant un contracte en el qual el govern es compromet a comprar 60 milions de mascaretes durant els propers 6 anys. Això dona incentius clars i assegura a Mondragón la inversió, la rendibilitat i, per tant, ajuda a coordinar el mercat d'una forma ràpida, sense esperar que aquesta mà invisible, entre cometes, funcioni amb els riscos, amb el temps que això podria dur. També, per cert, això és el que fa països com Taiwan, Corea, sembla, són països que ja fa més anys que han hagut de gestionar, fer front a altres epidèmies i que duen a terme polítiques d'aquest tipus. Preus màxims, fomentar la producció des de l'Estat, també reaccionar-ne a l'accés, per exemple, dient que cada persona té dret a 2 mascaretes a la setmana, etc. Per tant, sembla que és... Bé, hi ha una... Bé, aquesta és la idea. La idea de, en aquesta situació, en la qual hi ha una catàstrofe, hi ha una necessitat molt a curt termini, hi ha un paper relativament important a jugar per part de l'Estat en la coordinació en els diferents àmbits d'alguns dels productes. Absolut de tots els productes, però sí d'algun, com per exemple sembla ser el cas de les mascaretes. Deixeu-me que digui que això és una posició gens heterodoxa. Hi ha molts economistes que tenen aquest parer. També n'hi ha molts, a vegades hi ha que no, que segueixen amb la visió més, si voleu, ortodoxa o més, no sé si dir-la ortodoxa, o més típica de dir que els mercats funcionen sempre, d'acord? Però n'hi ha molts que no. El Stiglitz i l'Angus Deaton, 2 premis Nobel d'Economia, han escrit, han comentat, el Stiglitz en relació a quin ha de ser el paper dels mercats versus el de l'Estat en situacions com, per exemple, arrel de les inundacions que va haver el Katrina a Nova Orleans fa uns quants anys. L'Angus Deaton, més recentment, ha parlat arrel de que l'eficiència és menys important que la distribució en moments de catàstrofe, en situacions així, en el curt termini, etc. Aquí tenim, aquest és el que comentava abans, professor de la Universitat de Califòrnia, microeconomista, té un llibre famós de teoria de preus, en el qual diu que els mercats generalment funcionen, però de vegades necessiten un poc d'ajuda. D'acord? Deixeu-me que mencioni breument també la visió del Massimo Motta, que és un professor de la Universitat Pompeu Fabra, que va ser fa uns anys economista en cap de defensa de la competència de la Comissió Europea. Ha escrit un article fa poc en el qual no es posicionava clarament a favor de preus màxims o no, però sí que deia que hi havia arguments per entendre que no eren temps normals. I el que comentava és que comentava al voltant d'un possible instrument per adreçar els problemes derivats d'aquests
preus desorbitats o preus excessius, com els anomenava ell, que era utilitzar les lleis de defensa de la competència. I bé, discutia aquesta qüestió. Una mica també això ens serveix per veure com a reflexió de que els preus desorbitats ens mostren com, almenys durant un bon període, no hi ha competència real degut a l'exagerat increment de la demanda i a la dificultat de que realment hi hagi una competència efectiva entre els diferents ofertants. Finalment, fins i tot el setmanari The Economist, no fa massa, va defensar prohibir o no veure bé el price gouging, d'acord? Fins i tot parlava que el price gouging, en relació al price gouging, el que jo he anomenat preus desorbitats, les reticències morals que generen tenen més pes que el que són els arguments econòmics més convencionals. Aquesta era una mica la idea del setmanari The Economist. Com que m'estic allargant una mica més, em saltaré el tema de la moralitat, la reflexió aquesta lligada amb les reticències morals que els preus desorbitats tenen, però senzillament mencionar això, que els economistes fem les nostres anàlisis, però des d'una visió que, per exemple, les referències que faig servir tenen més a veure des de la filosofia política, hi ha reflexions que intenten plantejar-se, entendre, analitzar la moralitat de l'existència de determinats mercats amb aquests preus tan elevats. Però bé, per qüestió de temps m'ho salto i aniré ja a les conclusions. Quines són les conclusions? Una mica el que he dit abans, d'acord? Crec que hi ha motius prou bons com per, en una situació com l'actual, de crisi, de pandèmia, com la que estem vivint, pensem en el que és determinats mercats, com s'hi pensen en situació de guerra, com alguns parlen, o com s'han pensat en moments de catàstrofe diferents. D'acord? I que, per tant, val la pena o és necessari, és convenient que l'Estat hi jugui un paper important. I aquest paper important pot ser divers. Pot jugar un paper en relació als preus, però també, com deia abans, ha de jugar un paper en relació a intentar facilitar, incrementar la velocitat de coordinació de les empreses a l'hora d'incrementar la seva producció i també, si és necessari, i sembla que alguns països, com per exemple he dit abans, Taiwan i Corea del Sud així ho fan, reaccionar a determinats productes tenint en compte que és ben possible que el disposat a pagar individual i la valoració privada no coincideix, que la dificultat de pagar no coincideixi ni amb la valoració privada ni tan sols, o potser encara menys, amb la valoració social, amb la conveniència social de que determinades persones puguin tenir accés a determinats productes. En aquest sentit, comentar molt breument només aquestes dues línies o tres línies al voltant dels preus màxims que ha fixat el govern espanyol. Per tant, com he dit abans, és més un comentari per sobre més que no pas una avaluació. Crec que tothom accepta clarament, fins i tot el qui s'ha decidit a posar uns preus màxims, que els preus de les mascaretes avui han de ser més alts que el que eren abans d'una pandèmia, d'acord? I poden ser significativament més alts. I el motiu principal és la idea que això donarà incentius a incrementar la producció. D'acord? Aquest és l'argument. Farà que més empreses es plantegin a invertir i incrementar la producció. Doncs què ha fet el govern espanyol? Quins preus màxims ha fixat? El govern espanyol ha decidit posar un preu màxim de 96 cèntims, que és un preu diverses vegades superior als preus de les mascaretes, concretament d'una de les mascaretes, les altres no ha intervingut, d'una de les mascaretes les mascaretes quirúrgiques, concretament, diverses vegades. Per tant, segueix havent-hi marge, els preus són significativament superiors i, per tant, segueix havent-hi marge, crec, suficient perquè hi hagi empreses que tinguin incentius a entrar al mercat, a invertir i a vendre el producte.
Hi ha un aspecte que no és menyspreable, és que estem parlant d'un mercat internacional. D'acord? El mercat de les mascaretes és un mercat internacional, es compra, es ven dins d'Espanya, fora d'Espanya, a la Xina, etc. Per tant, això és un aspecte clarament rellevant i que s'ha de tenir en compte, ja que clarament la regulació del govern espanyol només afecta el que és el territori espanyol. Per tant, això ha de fer que el govern, o qui sigui que decideixi intervenir en el mercat, sigui especialment precavit en relació amb aquest tema. L'altre aspecte que em sembla important a ressaltar és que la intervenció en relació a les mascaretes no ha de ser només en el preu, pel que fa als preus. Senzillament posar el preu màxim i ja està. I sembla, almenys hi ha algun exemple que ha sortit a la premsa, i esperem que n'hi hagi més, que no ha estat només així. Ha sortit a la premsa aquest contracte que ha escrit, que ja he mencionat abans, el govern amb l'empresa basca de Mondragón, assegurant una comanda de 60 milions de mascaretes durant els propers 6 mesos, d'aquesta manera facilitant, agilitzant processos d'inversió que altrament potser haguessin dut més de temps de dur. D'acord? Caldrà assegurar-ne l'accés, reaccionar l'accés? No sé, això és una pregunta que anirem veient, que tot això, evidentment, serà molt rellevant. Ara encara més ho serà cada cop més, en la mesura que el procés de desescalada prossegueixi, i més ara, com sembla que he llegit aquest mateix matí, que les mascaretes seran obligatòries ja aviat a tot espai públic, i per tant, el que passi en aquests mercats, els incentius a invertir, etc., tot és especialment important i que val la pena de seguir. I això és tot. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Aleix. Bé, ara, si volem, podem obrir el torn de qüestions. Vaig a compartir, com hem dit, és àudio y bueno, espero que funcione. ¿Vale? En teoría, ahora deberíais poder activar micro. Entonces, si alguien quiere plantear su pregunta hablada, mejor que levantar la mano, ¿no? Sí, exacte. Aixecar la mà, hi ha un icon de un monigote abajo con la mano levantada y yo iré dando palabra, ¿no? No sé si, bueno, también podéis usar el chat. Yo, mientras la gente se lo piensa, voy a... Segurament els he convençut a tots y llavors ja no hi ha debat. Seguramente sí. Bueno, no, gracias, Alex. No, yo creo que el tema es muy interesante, ¿no? Y también, bueno, dentro de un poco de las cosas que estamos debatiendo, bueno, parece que en situaciones excepcionales, pues el mercado, a pesar de que todos estamos de acuerdo en que es un mecanismo muy potente de asignación de recursos y generación de bienestar, pero también, bueno, en situaciones excepcionales, pues parece que no funciona muy bien y que a lo mejor requiere una intervención poco ortodoxa, ¿no? Y yo quería preguntar, un poco tus conclusiones del final son un poco, bueno, quizás si merezca la pena limitar los precios y también a lo mejor racionar. Hay muchos organismos públicos, ayuntamientos, comunidades autónomas que a la vez de la limitación del precio de las mascarillas también han dado gratuitamente, han repartido gratuitamente las mascarillas. ¿Cómo concilias ambas políticas? Porque joder, parece que serían van un poco, no sé si en la misma dirección, ¿no? O un poco en contra. ¿Tiene sentido repartir gratuitamente y a la vez fijar precios? No sé si puedes comentar algo sobre el respecto. Hombre, en una situació de... Així pensant ara, en una situació d'escassetat no tindria molt sentit, no? En la mesura en què creguem que convé que hi hagi col·lectius, és més convenient que determinats col·lectius tinguin accés a les mascaretes més que no pas d'altres, repartir-los gratuïtament de forma indiscriminada no sembla una bona política. De fet, crec que en relació al que va a Madrid, quan hi va haver aquest repartiment, hi va haver col·lectius, sobretot de metges, si recordo bé, ara parlo de memòria, això, que es van queixar de dir que ells a vegades tenien dificultat de tenir accés i en canvi s'estava repartint
en un context en el qual ni era obligatori per tothom i no era igualment convenient. Per tant, a priori, jo diria així que no sembla el més oportú. No? Si creiem que hi ha escassetat de productes i, per altra banda, és més convenient que uns col·lectius hi tinguin accés que d'altres, s'haurien de fer repartiments més dirigits, no així de forma indiscriminada. No? I crec que hi va haver queixes per part de determinats col·lectius a Madrid davant la política aquesta de repartiment gratis que es va dur a terme. Vale, gracias. No, bueno, hay un par de preguntas. Eduard pregunta, quizás, sí, como he activado ahora la posibilidad de hacer micro, es probable que tengáis que refrescar para usarlo, ¿no? Pero bueno, si volen... No estoy muy seguro, pero bueno, es igual. Por el chat hay un par de preguntas. Eduard pregunta que has citado a Taiwán y a Corea del Sur y la pregunta es la pregunta que plantea es qué han hecho los países de nuestro entorno y si han hecho políticas parecidas o no, similares o no. Doncs, sincerament, no ho sé. Ara mateix no ho tinc clar. Recordo haver llegit sobre Taiwan i Corea, una mica, i em va semblar especialment interessant pel fet que eren països que no estaven trobant-se en aquesta decisió en primer lloc, com nosaltres. Em sembla haver llegit que Espanya havia estat el primer país d'Europa que havia fixat preus màxims. No sé si algun altre país l'ha seguit o no, però sí que en el seu moment era el primer país. Però em va semblar interessant el cas de Taiwan i Corea per dos motius. Primer, perquè són països amb economies de mercat, no són els països gens... És a dir, són economies de mercat com la nostra, com bona part de les economies que tenim a països europeus. I segon, són països on no es troben en aquesta situació per primer pic com nosaltres, sinó que ens duen uns quants mesos d'avançada, però a més ens duen anys perquè han hagut de gestionar epidèmies en situacions anteriors. Per tant, el que és la utilització, les polítiques lligades amb el que són les mascaretes, hi tenen molta més tradició, més coneixement, més experiència, i per tant em va semblar interessant el que vaig llegir del que feien en relació amb el tema aquest de reaccionament, de preus màxims, etc. Però ara mateix no tinc... No sé exactament ara quina és la política de la resta de països europeus al respecte. I en Tomeu em demana, en Tomeu va estar a criteris d'adjudicació a Mondragón. El que conec és així a grans trets, ara parlo de memòria també, el govern s'ha compromès a comprar 60 milions de mascaretes durant els propers 6 mesos. Per tant, si els números encaixen, que crec que en aquesta magnitud, serien uns 10 milions de mascaretes, però no conec ni els preus, no sé ben bé què és el que estàs demanant, però no conec ni els preus ni els detalls del contracte. Aquí la idea interessant és el paper de l'Estat com a agilitar, facilitar, donar incentius i, per tant, fer més ràpid la resposta industrial de respondre a una necessitat indubtable que tenim com a societat, com a país, d'accedir a un major número de mascaretes. Bueno, empieza a haver más preguntas. En Julià Paraíso diu, amb l'increment en la demanda dels supermercats, no creus que se tindrien que haver baixat els preus? Bé, això no em sembla una mala pregunta, el tema dels supermercats, que ha sortit aquests darrers dies. Aquests darrers dies han sortit un parell de notícies dient que els preus, em sembla... De fet, no sé ben bé la pregunta, ara aquí dubto en quin sentit va la pregunta d'en Julià, si té a veure amb el preu dels aliments, dels supermercats, dels productes, o té a veure estrictament amb el que és les mascaretes. Un tema que ha sortit aquests darrers dies és el que sembla que els preus dels aliments, alguns aliments i alguns preus del supermercat, per tant, deixant de banda el tema de les mascaretes, han tingut increments significatius, d'un 10, un 20, 30, 10 o 20%. Són increments significatius. Però crec que això és exacte, veus? Es referien al tema dels aliments, que és el que em pensava que referia. Crec que és un tema molt diferent al que estava parlant jo de les mascaretes. Primer, increments del 10 o 20% són increments importants en moments com és
en moments normals, per tant, no és un tema irrellevant en absolut, però la meva reflexió al voltant dels preus desorbitats té a veure amb increments desorbitats de preus. Estem parlant d'increments de desenes de vegades els preus. Per tant, estem parlant d'increments de preus milers %, amb els que els marges incrementen també en ordres de magnituds molt superiors. Crec que són fenòmens diferents i que s'han d'analitzar des d'un punt de vista diferent. En el cas dels aliments, bé, l'altre dia, no fa massa, hi havia un article al The Economist que tenia una reflexió, deia que la cadena de valor mundial pel que fa en relació al sector de l'alimentació estava funcionant bastant bé. No hi havia país, és a dir, que estava funcionant bé, que bàsicament hi havia accés a aliments, no s'havia trencat en cap moment, podia haver-hi puntualment problemes d'accessos d'oferta, problemes de demanda puntuals en determinats productes, però que en termes generals estava funcionant bastant bé. Què pot haver passat en el cas dels supermercats? És difícil de saber-ho i val la pena d'estudiar-ho. Però crec que és un tema molt diferent del tema de les mascaretes i, per tant, estem molt lluny, o de moment no té res a veure amb qualsevol reflexió de plantejar-se de posar preus màxims o no. D'acord? Requereix una anàlisi d'intentar entendre a què es deu aquest increment de preus. Una possible explicació, que no tinc ni idea si és la correcta o no, però que és una possible explicació, és, clar, durant el període de confinament la gent no pot anar a buscar. La gent hem anat a comprar al supermercat que tenim a prop de casa. Per tant, el que és un dels incentius que dona, o un dels aspectes que dona incentius a les empreses a baixar preus, que és el fet que els consumidors poden anar a visitar diversos supermercats, a veure i comprar allà on el preu és més baix, aquest efecte de la búsqueda, de la cerca dels consumidors com a motor de baixar els preus que fixen les empreses, ha desaparegut o s'ha rebaixat molt. I, per tant, això pot haver estat un factor que hagi incrementat els preus. Aquesta seria una idea de menor competència. Una altra idea seria dir que els costos han incrementat, els costos de distribució, els costos de seguretat en termes dels aliments, etc. També podria haver aquesta explicació. Per tant, s'ha d'estudiar, però és un tema, crec, bastant diferent del de les mascaretes. Un par de preguntas más. No sé si quieres añadir algo más, Aleix. ¿A esto en concreto no? No, vale, a esto en concreto no. Pues hay una pregunta que se había quedado de Biel, un poco tocando aspectos éticos, pero si queréis vamos a dejar, como has pasado de lado esa parte más moral, ¿no? Y esa parte más de filosofía política y no la has saltado, quizás podemos dejar esa pregunta para el final y hacer una pequeña reflexión sobre esos temas más éticos y más de moralidad, ¿no? Y podemos hablar de las preguntas que ha hecho José Luis Groisart, un poco, bueno, planteando la cuestión de, oye, ¿qué es lo que quieres, no? ¿Limitar precios o subsidiar la producción, no? Y luego, pues, también toca un poco esa parte que has dicho al final de tu presentación, que era relevante, que es que, bueno, que estamos en un contexto internacional, ¿no? De competitividad internacional en cuanto a las mascarillas, y si solamente un país es la que fija los precios, pues no, ¿qué es lo que ocurre? ¿No? A ver, José Luis diu, ¿qué prefieres, limitar precios o subsidiar la producción nacional? No necesariamente es contradictorio una cosa con la otra, es decir, podrías llevar a decir el contracte que el govern espanyol ha establert amb Mondragón, no sé, en desconec les condicions, però podria ser un contracte que incentivés la producció i fins i tot, per tant, en aquest sentit es podria subsidiar part de la producció, alhora que es fixen límits als preus i, per tant, límits als preus màxims als quals es poden vendre els productes. La segona part de la pregunta és, ¿el mercado internacional de mascarillas no es competitivo? Jo crec que segurament ara no. Jo crec que segurament ara, precisament, una de les idees és que ara no és un mercat en què hi hagi competència. Donat l'accés de demanda, l'enorme quantitat de demanda que hi ha, no podem pensar que sigui un mercat en competència. De fet, aquest és una mica l'argument que el Massimo Motta, en l'article que va escriure, feia servir. Deia, en un context en què la demanda és moltes vegades superior a l'oferta, no podem parlar que hi hagi competència efectiva i per això alguns països, ell parlava concretament de Sud-àfrica,
es plantejaven aplicar les lleis de competència per preus excessius, etc. D'acord? Per tant, no crec que es pugui dir que el mercat internacional ara per ara, potser eventualment d'aquí no massa ho serà, però ara per ara no crec que es pugui dir que és un mercat en competència. Una altra cosa és com gestionar, com ha de gestionar el govern, el fet de que el mercat, que bona part dels productors estan fora d'Espanya i això no és un aspecte irrellevant. I com els preus màxims incentives a fer uns productes, a importar una mena de productes, dificultes la importació, no dificultes la importació, etc. Per això mateix, si fixes un preu màxim, alhora has d'incentivar la producció nacional, la producció a nivell espanyol. Bé, és mi argument. Jo crec que sí. Quan tu tens... No hi ha l'opció... Fixa't que quan parlem de competència, quan parlem de competència, una de les coses és si una empresa posa un preu molt alt, què passa? Per què en una situació de competència això no passa? Perquè una empresa rival anirà i retallarà el preu. Això és el que vol dir que hi hagi competència. I això no passa en la situació actual. En la situació actual, els preus són molt alts i no entra una altra empresa en la qual passi a retallar preus. I aquest és... Hi ha com un poder de mercat, en cert sentit hi ha un poder de mercat perquè no hi ha una competència efectiva entre les empreses per la situació, per l'enorme accés a la demanda. Fet aquest, a banda que em sembla un bon argument, és l'argument que feia servir, si recordo bé, el Massimo Motta, l'excap de defensa del competència, i em sembla un bon argument, d'acord? La competència, potser hi haurà moltes empreses, però com que la demanda sobrepassa amb ordres de magnituds la capacitat de produir d'aquestes empreses, no crec que es pugui pensar que és un mercat en competència, ¿d'acord? Sí, yo veo también, ¿no? Un poco esto, que las condiciones de competencia desde luego no son las mismas, ¿no? Y el tiempo de reacción de las empresas es un poco la clave, ¿no? Si no hay ese tiempo, ¿no? Parece difícil que se ajusten los mercados. No sé si hay alguna pregunta más o podemos pasar al otro tema, ¿no? Y tocar el tema de la moralidad y la filosofía política. Y un poco la pregunta que hace Biel, pues quizás toca esa parte de tu Davant una pandèmia així, seria ètic fer pagar als ciutadans per un medicament o vacuna quan existeixin que tracti el virus? Home, jo crec que és un cas clar, crec, com moltes vacunes que les tenim subsidiades, que les paga l'Estat, el sistema de sanitat, doncs, bàsicament per el que dèiem abans, per temes d'equitat en primer lloc, però també pel tema de les externalitats que existeixen en tota la malaltia contagiosa, aquí interessa que la vacuna es financiï via ingressos públics i que tothom tingui accés a la vacuna. Això que sembla que és clar. Això, segurament, quan hi hagi la vacuna, no serà un problema en països més rics, com pugui ser Espanya, bona part d'Europa i altres. Potser pot ser un problema en països en desenvolupament, però en qualsevol cas aquí clarament ha d'haver-hi una actuació dels països més rics del món, de la comunitat internacional, de facilitar també l'accés de la vacuna a la població d'arreu del món, pel fet de, per qüestions d'equitat, però a més, per qüestions de conveniència. I això m'imagino que es farà més que res perquè convé a tothom. Molt bé, què fem? No sé si hi ha més qüestions, més preguntes. Jo crec que ho podem deixar aquí ja. Jo crec que el timing és perfecte. Res més? Bé, doncs nada, moltes gràcies, Aleix, per la teva xerrada. Moltes gràcies a tots els que heu assistit i el vostre temps és molt valorat i la veritat que agraïm molt. I nada, continuarem amb aquesta sèrie de webinars, no, Aleix? Sí, un dia o altre sí. Vale, doncs nada. Gràcies a tots per l'interès i per haver vingut i res, i anem parlant. Vinga, gràcies a tothom. Adéu, gràcies. Adéu.